Una nit per a la música tradicional valenciana, però també per a l'homenatge i la reivindicació. La nit de Can d'Estil i Albaes és una iniciativa del Casino i una cita totalment consolidada a Torrent. Enguany, Amàlia Garrigós, periodista de Ràdio 9, ha sigut la primera en escoltar els versos dels cantaors. Mai m'havien fet un homenatge d'aquestes característiques, és la primera volta i la veritat és que m'he sentit en l'ego molt pujat per les coses tan boniques que et diuen i sobretot la tendresa, el carinyo que reps de la gent. I si es pot cantar a les persones, també als monuments. La comitiva es deté esta nit davant de la torre per a demanar la defensa del patrimoni i davant de l'Ajuntament, on els representants municipals també escolten les demandes al so de la música. La veritat és que en política tenim que estar disposats a assumir les crítiques i si venen d'esta manera i amb bon humor, doncs, bueno, molt més fàcil. No? Sempre n'hi ha suggerències, n'hi ha crítiques i també, per què no dir-ho, n'hi ha alabances a la gestió municipal i bueno, se porta pues, com a una tradició valenciana i com a una manera de conservar la nostra cultura. Molt bé, molt divertit, a més és una de les tradicions que hi ha que mantindre, la gent se ho passa divertit, li agrassa i damunt cada any va més gent, a mi això me pareix molt bé. La nit continua i camí de la següent parada hi ha temps per improvisar alguns cants, com per exemple a una de les capitanes de la festa de moros i cristians, que acaba de ser triada just quan passa la comitiva i també rep el seu xicotet homenatge. L'última parada de la nit és a casa de l'arqueòloga Lourdes Roca, emocionada també pel reconeixement dels seus veïns. La veritat és que mai m'havia passat una cosa així, és una experiència nova per a mi i si a més l'homenatge és sobretot pel meu treball en la torre i en el patrimoni de Torrent, doncs encara més. La nit de Can d'Estil i Albaes creix cada any en seguidors i gràcies al treball dels seus impulsors està aconseguint fer-se un espai entre les cites anuals de la ciutat.